Hem sentit que es farà una gran festa per tots els nens i nenes quan tot això acabi. Què ens pot dir? Sí, i tant, moltes coses haurem de fer. Haurem de fer una festa pels nens i nenes, haurem de fer una festa per la gent gran, haurem de fer una festa per totes aquelles persones que han perdut algú i que no han pogut despedir-se com toca i acomiadar-se com toca. Haurem de fer moltes coses com a ciutat, sí, però les haurem de fer de forma responsable, segura i quan puguem. De moment intentem dir això de que al Prat ens cuidem, no? I ho diem i ens ho creiem i ho fem i com que ho sabem, que ens cuidem, que tenim cures de nosaltres mateixos i dels nostres veïns i veïnes, doncs ens toca esperar. Però sí, igual que us deia allò dels camins escolars, doncs jo que us deia que tinc ganes que ens podem veure en persona al Saló de Plens, doncs tinc moltes ganes de que els nens i nenes que us heu estat portant tan bé, que us esteu portant tan bé amb aquest confinament, que esteu complint absolutament en tot i a sobre amb els deures de l'escola i a sobre aguantant els pares tot el dia, que són uns pesats segur i que us estan al darrere, doncs això heu de tenir una recompensa i segur que farem alguna festassa i ens ho passarem bomba. Però quan toqui, sí, i tant que ho farem.